la basura no se tira en este contenedor. Pero es basura. Ya lo sé, pero si fixes ya en 5 contenedores. Este es para la resta. Este en vasos ya usé. Papel, cartró, vidre y orgánico. Han de reciclar para ayudar a que el món retorni a la seva normalitat, perquè actualment s'està morint. Si ho tires en este contenedor, l'únic que faràs és que el món se continuï morint. I si ho tires en este contenedor, ajudaràs al món a tornar al seu estat de glòria. Tu tries! ¡Pero manillo! Tranquil, vale, va. A ver. ¡Escuchem que te van con la emisión! Has fixat, hi ha varios contenedors. Este és per al paper.